Les empreses d'inserció laboral de les Illes Balears donen accés al mercat laboral a col·lectius en risc d'exclusió social. L'esforç personal i l'empenta que se'ls hi ofereix fa que aquestes persones tornin al mercat laboral, s'independitzin i generin riquesa. Les xifres parlen soles. El 91% de les persones que han finalitzat l'itinerari d'inserció s'han incorporat al mercat ordinari de treball. Cada any augmenta el nombre de persones contractades, amb contracte d'inserció, persones amb contracte ordinari i personal d'estructura dins les pròpies empreses d'inserció també amb contracte ordinari. Es genera treball, i el treball genera equilibri social en forma de llocs de feina, amb una facturació anual per serveis contractats de prop de 2,5 milions d'euros. La persona inserida laboralment experimenta canvis positius, emocionals i de millora de l'autoestima, però també el seu voltant s'hi veu beneficiat, tant les famílies com la resta del seu entorn, i es crea una mena d'ona expansiva de retorn social a través de la integració. La nostra societat es veurà beneficiada també amb un retorn econòmic, estabilitat econòmica pels nous treballadors i les seves famílies, generació de riquesa i estalvi en despeses de subsidis. Aquestes empreses retornen anualment a l'Estat el 156% de les subvencions públiques rebudes, via impostos i cotitzacions a administracions. Un camí pròsper per qualsevol de les parts que hi participen. La inserció laboral i social és una inversió en benefici col·lectiu. Comparteix, explica i difon aquesta informació. És crucial per moltes persones. És el moment de construir una societat d'oportunitats. Ja duim 25 anys en xarxa, fent d'economia solidària.